Les escoles són com són. Anem a veure. Aquesta peça de la porcelleta que tothom la tira, que és escaparret, nosaltres l'hem d'aprofitar. Jo aquí duc, per exemple, senyor Javier, vols venir un segon? Man, jo que nostre mos duen un Ferraris. Jo sempre us dic que són un Ferraris. Aquí tenc en Javier, és de la família Company, són uns, bueno, són uns ganaders que van començar a sembrar blat i un parell de llaguns i van acabar després els pots negres. I ara el que fan és el blat i els pots negres tot en conjunt. Anem a veure, nosaltres tenim aquí, em fa gràcia que hi ha molta gent que diu no, és porc ibèric, i tenim una raça de porcs que antes només en allò que hi havia porc negre, fins que va venir qualcú de per països nòrdics i me va baixar el porc blanc i ara més tenim porc blanc. Les sobrassades més bones són fetes en porc negre, però el que mos falta és que mos duguin les peces del porc negre per cuinar. I aquest senyor ara des de fa quasi un any, no?, s'han compromès a fer molta feina al porc negre i sobretot crear una sèrie d'embotits, una sèrie de patés i les porcelletes. I bé, aquí, gràcies per aguantar-me, que jo m'agraden molt les mariconades i m'ha de dur porcelletes de menys de 5 quilos. Bé, nosaltres coïm el cap és el cap rostit, però antes de que quedi d'horadeta la can, el que hem fet nosaltres és espluguen-la, lleva-li tots els ossets i han coït aquí i l'han picat, tot sense ossets, sense ossets i tot això, per després, a l'hora de fer l'on és brou, que veureu com ha cuinat en la salseta de la gamba, doncs donarà una melositat. Molt bé. I ara per aquí la marga ja pot començar. El que m'ho farà, en aquesta gamba vermella, nosaltres el que volem és que el client tingui la gamba, com veus aquí, que sigui ben guapa. El que volem és que estigui ben estès així i vosaltres segur quan la posem d'un cepella tot una s'encorda. El que nosaltres volem ensenyar a fer aquí ara és una recepta senzilla. Combinarem el que és el costat de la porcelleta que tenim per aquí. Per aquí tenim una llet de matla, simplement llet de matla amb un poquet de jugo verd i un poquet de la feita de cortí. No hem fet res més, l'hem bollit un poquet fins que mos quedi aquesta textura un poquet espesa. La guardarem per sobre de l'emplatat. Com hem dit, aquí la porcelleta després li afegirem cap aquí i veus, ara aquí tenim aquesta gamba. Comencem seguint els altres, no? N'amarga la pelada, li deixa la cova i el cor està totalment pelat. El que farem nosaltres serà, tenim una broqueta d'aquestes, la broqueta el que hem de fer l'hem de banyar perquè a l'hora de coure la gamba no se mos quedi aferrat aquí. Coirem la gamba. Sé que no tinc aquí una televisió de plasma i tot això perquè el pressupost era massa elevat i jo no volia gastar. Aneu a veure, ho faré aquí perquè ho veieu el millor possible. El que nosaltres farem serà posar-li la broixeta o la broqueta just en el centre del cos, així, i deixar-lo el més ample possible. Així mateix, perquè a l'hora de posar-lo a la planxa o damunt la pella, una vegada que quedi cull, li llevarem la broqueta i així mos quedarà el més estirat possible. Per una altra banda, man, jo necessito voluntaris que m'aduguin les copetes cap a la gent. Man, veniu cap aquí. Vine, vine, pot venir, no tingueu por. Canta, canta, vinga. Ah, sí? Bé, si més mans hi ha, millor. No passeu pena. Bé, i dos sense... Que tothom m'ho està mirant, ara. Anem a veure, banyant nosaltres la broqueta. En les peladures que farem, en totes les peix que mos sobren de la gamba, farem el que és com un tipus suquet, una ceba, un pastanegor, ben sofregit, posarem un rotxet de brandi, flambetjarem i després amb un brau de fumat el que farem serà coure aquestes peix i després, doncs res, ho afegirem a la llet de matla. Jo ara posaré aquesta gambeta que tenim aquí, veig estirada, just aquí damunt, sense crema un mos. Per aquí l'altre, bastant en dues. Posa en dues, prendrem aquesta d'aquí. Bueno, no sé si heu vist aquí un parell de senyors que m'ho estan gravant. Aquesta gent, nosaltres, el dia d'on... És un poquet picante. A veure. El que farem serà,
tenim aquesta llet de malla ja un poquet espessa, perquè l'han reduïda d'antes. Ja pot posar per allà. El que farem aquí ara mateix, ja li hem posat aquí el que hem dit antes, el jovert, un poquet d'all, un poquet de tap de cortí, un poquet de safrà, i el que anem a fer ara és aquesta guiat, que mos quedi melós. Volem que la textura, com que la gamba és melosa, el que no volem nosaltres és que mos quedi res cruixent, que quedi melós. I una vegada acabi aquest còctel d'aquí, el que vos prepararem serà una hamburgueseta, per dir-ho de qualque manera, amb una salsa de garrava. Aquesta salsa de garrava potenciarà fort negre. A veure, anem a començar a emplatar. Molt bé, tenim aquest plat aquí. Posarem un motllo. Tenim una guarnició que ara us explicarem. Llevarem aquestes broquetes. Veurem la gambeta per aquí de vora. La gambeta ja està en el seu punt. Sabeu que la gambeta no s'ha de fer mai més que el seu puntet. La gambeta passada, la veritat, és que té menys gràcia que no sé què. Cobrirem aquesta careta de porcelleta i anirem posant en el centre del plat. A Catalunya, en aquest plat, en aquest tipus de plat, quan mesclen carn i mesclen peix, se li sol dir mar i muntanya. I és molt senzill el que fa mar i muntanya. Mar i muntanya, quan va mesclar entre costats, el que fa és realçar tots els altres costats. Tant, posarem aquí aquesta guiat de porcelleta, amb tot el provat de malla, això. Llevarem donant una volteta així. I ara acabarem amb aquesta altra gambeta. La posarem aquí damunt. Fa dues herbetes. Posarem una malla crua que ens donarà la textura en aquest plat. I ara ja posarem les herbetes. Les herbetes no es pot posar-les ni per decorar. Tot el que se posi en el plat ha de tenir un coneixement. Nosaltres aquí li posem un poquet de tarongí, o el que en castellà sigui un melissa, per potenciar el tema àcid, el tema cítric, tot això. Posarem un poquet d'ofabaguera morada perquè ens acabarà de donar suntuositat del gust. Aquest fonoll nostre li donarà el genissat en el plat i acabarem amb la mostassa. I ara ja sí, per acabar, la salseta aquesta, fer un plat sense salsa, no és un plat. Cuirem aquest plat, aquest brouet de gamba, amb el safrà. I bueno, senyors, només m'ha quedat dir que ara vos posen les hamburguesetes al torcet i que vengueu a veure'm a Sant Jaume. Moltes gràcies.